Josep Puigcercas, en directe al lloc dels fets. Molt bon dia. Josep, conta'ns com estan els ànims entre els veïns afectats. Hola, bon dia, Susana. La veritat és que la policia ha tingut una nit moguda ací a la ciutat de València, als poblats marítims, en menys de 3 hores, en 5 punts diferents, 13 cotxes cremats, un camió i 7 contenidors. Este gos que veuen li diuen Sami. Fa 5 anys anava a ser sacrificat, però Adela el va salvar. Ara ell se mereix un monument, l'ha salvada a ella i a les seues dos nebodes Els problemes de morir dels en les últims dies flames. avui s'ha d'afegir la poca visibilitat a què han de treballar els operaris. Com poden comprovar, l'aire calent de l'exterior en contacte amb l'aire fred de les cambres origina esta cortina de vapor que dificulta les tasques d'extracció del peix. Una creu i un ciris encesos en record de dos de les últimes víctimes mortals de la Nacional 344, veïns de la Font de la Figuera. Però sense anar més lluny, dilluns mateix fa 2 dies, just davant, així en este punt, just davant d'esta creu, una altra persona es deixava la vida a l'asfalt. Esta és una de les maniobres més complicades que realitzen els bombers en les tasques de rescat. Amb la unió de 2 escales, intenten salvar una distància de 5 metres per poder arribar a l'altra banda i salvar les víctimes. Les tasques de l'exèrcit continuen a ritme frenètic. Intenten al menor temps possible posar en funcionament este pont que unirà les dues parts de Beniarbeig. Com poden comprovar, a l'altra banda del riu Girona, les obres també van a marxes forçades. Amb tota l'exactitud les coordenades on ha caigut el nàufrag. Esta embarcació Zodiac ix en el seu rescat. En ella, en alta mar i d'urgència, se li practiquen els primers auxilis. El que quedar-se en una insignificància si estes 5 botelles de butà hagueren rebentat per les altes temperatures. També és casualitat que veient com ha quedat esta porta totalment calcinada pel foc, el Crist que n'hi havia darrere, el Crist més venerat així en el barri de la Llum, estiga totalment intacte. Este és un dels 3 detalls que se li ha oblidat al lladre, amagar-se dins d'un taüt. Els altres 2 són continuar respirant i portar una roba no adequada per a fugir a l'altre món. La major quantitat d'aigua replegada en esta zona de l'Horta es situa en la part del nord. Concretament estem al túnel que unís Massamagrell amb la platja de la Paula de Fernals, una via prou utilitzada pels veïns d'aquestes 2 localitats. Com poden comprovar, així l'aigua arriba a prop dels 2 metres. Va ser en aquest moment quan el jove va començar a travessar les vies per un pas habilitat com este. No es va donar compte que per la seva dreta venia un tren com este. L'impacte va ser tan fort que el cos va ser despedit més de 100 metres. Hola, bona vesprada. Són les 8 en punt. Arranca així una nova cita informativa en el canal 24/9 Notícies i ho fem de la manera que obrim el sumari d'avui. Comença a Madrid una de les fires turístiques més importants. Hola, bona nit a tots. Siguen benvinguts al canal 24/9 Notícies. En este moment comencem el programa especial Eleccions per a conèixer el resultat electoral en 2 comunitats autònomes que avui es juguen el seu futur. Revisem la crònica de successos perquè també estem molt pendents d'una notícia que hem conegut a primeres hores de la vesprada. S'ha trobat una dona i un xiquet morts dins d'una vivenda al municipi alacantí de Polop, a la Marina. Mare i fill, de 25 i 8 anys, de nacionalitat romanesa. Els 2 cadàvers presenten... presenten símptomes de violència. Els cossos han sigut traslladats ja a l'anatòmic forense mentre la Guàrdia Civil investiga aquests fets. De moment, no es descarta cap hipòtesi i s'ha decretat el secret del sumari. Estarem molt pendents d'esta notícia que hem sabut prop de les 3 de la vesprada. I a banda de mirar el cel per a veure on caurà el satèl·lit de la NASA, també haurem de mirar-lo perquè canvia l'horatge les pròximes hores. Vicent Gómez, molt bon dia. Sí, es mira el satèl·lit perquè si te cau damunt el seguro no te paga. Avui estem en aquell dia que, com diria la cançó Sol Solet, vine a veure'm, Jordi Pallà, entre borrasca i borrasca, parèntesi. Sí, haurem de disfrutar avui del sol perquè de nou el cap de setmana tot pinta que vindrà passat per aigua.